Ens trobem ara amb la Laia Manzanares, l'Oxana, de la sèrie de Merlí. Què tal, Laia? Com esteu ultimant els detalls d'aquesta estrena de dilluns 18? Pues igual que tu, sense saber ben bé què passarà, nerviosos i amb ganes ja de seure a la sala i veure el capítol, la veritat. Vas entrar-hi a la segona temporada i ens va sorprendre amb un fill. Com evoluciona aquesta relació mare-fill en aquesta tercera temporada? Home, doncs entrem més profundament en el que és això de tenir un fill fent el batxillerat, sent un adolescent. I comprendrem una mica més com se sent l'Oxana, què li passa... Et vas veure amb el Joan, l'Albert Baró, l'últim capítol de la segona temporada. Sí. Una miqueta... Com evoluciona aquesta relació? Doncs, bueno, evoluciona, com totes les relacions, va portant a un lloc nou i ja ho veurem, també deixo que es vegi. Hem parlat molt d'una temporada més adulta, més fosca. Sí. Veurem més íntimament com és l'Oxana? Sí, jo crec que entrarem a entendre bastantes coses d'ella, entendre per què fa el que fa, la coneixerem una mica millor, i tant. I ara entre el Gavi i la Silvana, com és la relació de l'Oxana amb els nous professors? Així concretament no hi ha gaire d'on dir-te, però l'Oxana està encantada. Un que li fa moltíssima gràcia, aquest que és superdivertit, el Gavi, el Pau Vinyals, ja el veureu, la Carlota Alsina, que és meravellosa, la Silvana... Estem supercontents d'aquest equipazo que s'ha sumat. I bueno, hem vist que en aquestes tres temporades, tu entrant a la segona, heu creat una colla d'amics bestial. Es veran nous projectes amb tots junts o...? Som molts, nosaltres no tenim ara mateix d'on fer, llavors dubto que mai tornem a trobar-nos exactament tots en un projecte, però seria meravellós. Seria meravellós, ho dic. Sí, confirmado. Per acabar, amb una paraula o poquetes paraules, com descriuries aquesta tercera temporada? Vale, és que això m'ho han preguntat, llavors de cop el que em surt és... Va, vaig a canviar. Íntima. És més íntima. Doncs moltes gràcies i sort en aquesta tercera estrena. Moltes gràcies.